Carles Tart ens ofereix una barreja entre la pastisseria, l'alta cuina i la immediatesa del fast food. Ho fa portant aquests petits pastissos que donen el nom en aquesta botiga, a Tart. Però teníem nosaltres un dels copropietaris d'aquest local perquè serà qui millor ens expliqui quina és la idea d'aquest negoci. Bona tarda. Bona tarda. Doncs Josep, primer de tot, què és Tart per vosaltres? Bueno, Tart és un concepte de pastisseria prêt-à-porter, o sigui, portar l'alta pastisseria a un format més còmode, més preparat per emportar. Vosaltres escolliu Badalona i el carrer de Mar en concret per fer néixer aquest negoci amb aquesta primera botiga. Per què escolliu Badalona? Bueno, a part de que la ciutat ens agrada, el component mediterrani està molt present, amb el carrer del Mar hi ha un carrer amb un tràfic peatonal, diguem, molt intens, i és un tràfic autòcton, és a dir, és gent amb la que podem fer pedagogia, podem explicar el producte. I què ens trobarem, o què es trobaran els clients, quan vinguin fins a aquesta botiga Tart, i què podran comprar? Alta pastisseria, a preus assequibles, i sobretot els tarts, que són aquestes cunyes, on volem acostar, doncs, una pastisseria estacional que treballarà amb fred, treballarà en èpoques estivals amb més fruita. Treballem bastant amb els sucres propis de la fruita, no afegim gaire greix, llavors normalment són creacions lleugeres i ja et dic, hi ha 6 especialitats i cada una té el seu caràcter propi i de fet creiem que s'han de provar totes. Doncs moltíssimes gràcies, Josep. Doncs Carles, ara caminem cap a l'obrador per veure com és el procés per fer un d'aquests tarts, en concret el tangerí. Amb en Carles Mampel, un dels propietaris de Tart, i també les mans que fan aquests petits pastissos. Bona tarda. Bona tarda. Doncs primer de tot, has decidit fer un tangerín per explicar-nos com es fa. Què és aquest tangerín? Què porta? Bueno, doncs mira, aquest tangerín porta diverses coses. Primer porta un sabrer, que hem de posar el pastís sobre aquest sabrer d'ametlles. Una perquè li dona guant i li dona també cuixent. No? I bueno, veus que el tangerín porta una capa d'un biscuit d'ametlles amb taronja. Vale, fem servir una taronja que és ecològica, que ens l'envien de Castelló, que dona molt bon gust, i a part que té un gust de taronja molt intens. Porta una crema de vainilla Tahití, és una crema amb xocolata blanca i diversos ingredients, i vainilla Tahití, i a sobre porta una gelé de mandarina. Veiem sabors d'alguna manera curiosos, podríem dir. Aquesta és una aposta que fa Tart en aquest pastís i en tota la resta que ens ofereix? En general, amb tot. Hi ha sabors més tradicionals o més coneguts, com xocolata, llimona i tal. La història està en que cuidem molt l'ingredient. És a dir, que podem fer, no sé, una crema de xocolata o el que sigui, però hi ha la qualitat del xocolata, com fem la crema, igual que aquí, no? A sobre hi posarem un cremós de mandarina amb taronja i yuzu, que és un cítric japonès. I una mica de brillo, que el protegeix de que s'assequi i li dona un aspecte visual més lluent. Ara, quan perdo una mica el fred, el que faig és treure-li amb cuidado el palillet. Com que queda el foradet, i això seria lleig, perquè clar, un client ho veu i dirà, bueno, aquí han sortit cucs o què, no? És la part que acabem tapant, en aquest cas, amb aquestes fulletes de xixo. I sempre procurant tapar aquest foradet. I ara ens queda aquesta galeteta cruixent, que a part està arrebossada amb sucre glaç, vale, perquè tingui un aspecte una mica més atractiu al pastís. Però bueno, a part, vull dir, ja veus que pràcticament tot el que posem ha de tenir un sentit. Vull dir, vale, pot ser més maco o menys el blanc, per exemple, de la galeta, però a part li porta una textura cruixent, el xixo vermell doncs li dona un toc picant, i tot això fa aquesta balança que quan t'ho poses a la boca doncs, bueno, sigui una mica diferent. No? Doncs, bueno, així quedaria una mica acabat el nostre tangerine,
Vale? I tots estan pensats una mica amb la mateixa filosofia. Tots tenen coses que fan que, doncs, bueno, a nivell de textures, a nivell de que sigui cruixent, no? Tots siguin una mica interessants. Tinc una curiositat i és per què tenim aquesta forma, perquè aquests pastissos són en aquest triangle en concret. Vale, bueno, són en aquest triangle perquè sempre hem pensat que per menjar un pastís, i sobretot si te'l menges per emportar, te'l menges al carrer, era complicat agafar un pastisset i amb una cullereta anar pel carrer. El que és poder-te'l menjar, doncs, quasi amb una mà, no? I després vam estar mirant i, home, a mi m'agrada molt la manera de menjar, doncs, el tipus finger, no? Que te'l pots menjar tot d'una mossegada, i vam estar medint inclús el tamany de la boca de molta gent. I la majoria d'entrada de la boca de la majoria de gent té uns 4-5 centímetres, depèn, perquè sempre hi ha bocasses, no? Pel camí. Però si tu mires al final del pastís, tots tenen 4 centímetres i mig. I així tu pots menjar el pastís des de davant cap al darrere i tot ho pots menjar d'una vegada. Avui no tens un tros que tens que mossegar per un costat o per l'altre, sinó que tu pots anar empuixant. Per això vam posar també aquesta galeteta a sota, perquè tu puguis anar fent corrent i te'l puguis anar menjant així, i així és pràcticament amb una mà te'l pots menjar. Tenim aquí el producte final i, Carles, no puc marxar d'aquí a l'obrador sense provar-lo perquè té molt bona pinta, així que, Carles, acomiadem aquí la connexió i anem a posar-nos a provar això.